L'autor Ramon Boleda, mitjançant un format de 12 rajoles, recorda que l'any 2002 fou l'any Verdaguer, poeta vinculat amb Verdú. L'origen del plafó en rajola, dedicat a mossèn Cinto, és la canonització del verduní més il·lustre, Sant Pere Claver. Mossèn Cinto, amb motiu de la canonització de Sant Pere Claver, el verduní més il·lustre, escrigué els goigs. Els goigs són composicions poètiques de caràcter popular que es canten a la Mare de Déu, a Crist o als sants. Al mes de gener de l'any 1888 es canonitzà el jesuïta català i per aquest motiu Verdaguer escrigué uns goigs de lloança al nou sant, goigs en llaor al gloriós apòstol dels negres, Sant Pere Claver. El plafó que commemora dita efemèride està situat al jardí del santuari de Sant Pere Claver.